Si n'hi ha dos sectors en què ens hem sentit febles durant aquesta pandèmia, aquests han estat la sanitat i l'educació. Tots dos havien patit el desballestament interessat dels populars i populistes que ens governaven aleshores. Tots dos sectors són els que hem de restaurar i falcar en aquesta nova normalitat. Però amb ells devem sumar l'agroalimentari, l'assistencial, el cultural, el medioambiental i la mobilitat, si més no. Si tornem als cotxes privats i als avions supersònics de manera indiscriminada, haurem tornat a beure oli i el planeta ens ho farà saber. Per cert, avui és el Dia Internacional de Creu Roja, el Dia contra la Talassèmia i el Dia del record de les víctimes de l'exili de la guerra de 1936-39. Se m'havia oblidat dir-ho.